És una trobada que es basa en dues línies de treball. La primera sobre la tradició de l'acordió diatònic al Pirineu des de finals del segle XIX i la segona en la transmissió d'aquesta tradició a la gent jove. Nosaltres avui veiem un moment esplèndid, meravellós, d'aquesta línia de treball, que després us en parlarà una altra persona, però jo us explicaré que varen començar l'any 1981 amb el primer Congrés de Cultura Tradicional i Popular celebrat al Palau de Congressos de Montjuïc, a Barcelona, i varen presentar una ponència que se'n deia Comunicació en aquells moments, en què varen demanar a l'administració, al Departament de Cultura, suport per tirar endavant l'ensenyament i la transmissió d'un instrument que era gairebé desaparegut al nostre país, l'acordió diatònic. Però entorn d'aquest instrument es van començar a afegir i a despertar l'afecció i el coneixement de que hi havia molts altres instruments a part de l'acordió. Bé, varen començar amb humilitat, amb 17 alumnes al primer taller l'any 1984, varen deixar de fer-lo per falta de recursos i avui estan en aquests moments amb una energia renovada i això és gràcies, a part de la nostra història, al treball personal de la persona que ara vindrà aquí, que és l'Isidre Antito Pérez. Gràcies per la presentació i sobretot per que puguem fer servir des de fa 9 anys ja en aquestes colònies aquest lloc com a cloenda de la trobada. Hem d'agrair ara, abans d'iniciar, l'ajuda de l'Ajuntament d'Arsega, el Departament de Cultura i de la Diputació de Lleida. Senyores i senyors, l'orquestra Peu de Muntanya us dona la benvinguda.